Si Europa avui, si Europa avui té futur, si pot ser un projecte de futur, és per aquesta ciutadania que, malgrat tot, no resigna i diu prou. I amb aquesta ciutadania, des de les ciutats i amb molts altres amics i còmplices, com el Yanis Varoufakis, que avui ens acompanya, volem dir no només que no ens resignem, no només que els estats no ens representen, sinó que tenim un pla. Tenim un pla perquè nosaltres ja fa molt de temps que tenim molts plans. Un pla per a Europa que no passa per deixar-se vèncer per la hipocresia, ni pel cinisme, ni per l'avarícia dels estats. Un pla que tampoc passa per l'euroscepticisme, que ja sabem a qui convé. Un pla que tampoc passa per l'Europa de dues velocitats, per l'Europa de Merkel, per l'Europa que vol consolidar la desigualtat, que vol consolidar que una minoria cada cop sigui més rica a costa d'empobrir la majoria. Una Europa que tampoc passa per deixar-se portar per la por, per la desconfiança cap a l'altre. Una Europa que no passa pels rebrots de feixisme, de racisme, de xenofòbia, als que els diem mai més no passareu. Tenim un pla, que passa per algo tan senzill, però avui tan ambiciós, com democratitzar Europa. Així de senzill. Allò que també hem començat a fer a Barcelona, des de baix, amb la gent comuna, creiem que Europa té avui molta esperança i és reconstruir-se des dels seus valors fundacionals, amb la gent, des de la gent, per la gent, amb les ciutats, per democratitzar Europa, per fer una Europa que realment respongui davant de la ciutadania, davant de les seves prioritats i que l'única prioritat que tingui sigui garantir els drets més bàsics de tota la seva població. Des de Barcelona volem treballar amb moltíssima il·lusió, amb la il·lusió que deia al principi, amb aquesta il·lusió gens ingènua i compromesa i esforçada, volem seguir treballant amb la ciutadania, volem seguir treballant amb les altres ciutats rebels, ciutats com Badalona, però també València, Saragossa, Madrid, Corunya, Cádiz, però també Nàpols, però també tantes altres ciutats d'Europa que avui ens busquen per agermanar-nos i per enfortir-nos les unes a les altres. I volem fer-ho també, volem treballar amb moviments transversals, amplis i ambiciosos, com el moviment que avui ens presenta Yanis Varoufakis aquí, construït amb la complicitat i des de baix.